Que ho sentiu? Noteu la força de l'aigua, de la terra, de la natura, de la vida? Doncs això és una mica el que la Carol amb el seu disc Gaia ens està transmetent. Una música plena de vida, de força, d'energia positiva per tothom. El mensaje que transmite me gusta muchísimo porque ella se preocupa mucho de transmitir que cada uno esté feliz consigo mismo primero y luego a partir de ahí intentar ser feliz y transmitir eso a todo lo que nos rodea, tanto a las personas como ser bueno con el planeta y preocuparse de que todo funcione bien. El mensaje es muy bonito. La Carol, pels qui no la conegueu, és una dona talentosa amb la música, que a més té la virtut, té el do, té l'habilitat d'encomanar la vitalitat que corre per dintre seu i per encomanar el gust per la música, el gust pel disfrutar. Me parece una artista alucinante. Transmite muchísimo cuando canta, tiene una voz maravillosa. Que molta gent pugui disfrutar d'aquesta música tan especial, d'aquest sentiment tan seu, tant de la Carol i alhora tan nostre i tant de tots, de la terra, de la vida. El coratge de la Carol de fer el seu camí, de fer el camí singular seu. Estic encantat de que aquest projecte que ella comença doncs sigui un projecte d'èxits, poder participar amb ella d'aquests èxits. A mi m'ha fet transportar tota aquesta energia a través de la seva música i espero que donant-li un cop de mà entre tots i podem col·laborar amb el seu Berkami, aquest disc sigui possible, es faci realitat i entre tots puguem gaudir de la seva música. Yo he oído algunas canciones y es preciosísimo. Us animo, us engresco, és un bon treball, el disfrutareu si feu aquesta participació i res, i bones festes, bon Nadal i endavant!